just fa un parell de mesos, o el mes passat, el debat, per exemple, dels pressupostos, que ara explicarem o intentarem explicar des de la perspectiva d'Esquerra Republicana. Doncs és molt senzill, no? De fet, veníem ja d'un anterior ple on s'havia aprovat les ordenances i s'havia fet a partir d'uns criteris de l'equip de govern, que era negociar amb els partits que més propers o més s'atenguessin a les seves exigències. En el nostre cas, en ordenances no va ser possible arribar a un acord. Nosaltres ens vàrem mantenir molt en una posició que era la d'intentar assumir per part de l'Ajuntament la responsabilitat que tenia pel fet de l'augment del preu de la brossa. L'Ajuntament va voler treure's del damunt aquesta responsabilitat i passar-la directament als contribuents, de manera que si per la seva mala gestió pujava el preu de la brossa, això repercutís directament en els ciutadans i aquí no ha passat res. Nosaltres pensem que no és la manera de fer les coses i vam dir, posem un límit i el límit és el preu que tenim ara, donem aquest missatge clar a la gent, no es pujarà més la brossa més que l'IPC, per tant es mantindrà el valor del que val recollir la brossa i arreglem-ho des de dins nosaltres. No es va atendre això, es va preferir arribar a un acord amb la CUP i amb Iniciativa, de manera que es va fer un augment que és per sobre del doble de l'IPC, i a l'hora dels pressupostos, vist com havia anat, nosaltres vam fer un plantejament molt senzill, que eren 5 punts. Nosaltres no estem a Vilafranca al consistori ni per posar les coses difícils a l'equip de govern, ni tampoc per aprovar perquè sí qualsevol cosa a l'equip de govern. Nosaltres teníem un programa, igual que ells, igual que Convergència, qualsevol altra formació, i del nostre programa vam escollir 5 coses que nosaltres pensàvem que es podien incloure en un pressupost que nosaltres vàrem controlar i vigilar de dalt a baix. Per tant, començant dient que era un pressupost que tenia un marcat perfil de servei assistencial, de servei a les persones, doncs, com deia, vam incloure 5 punts que eren un estalvi important, una ajuda molt important a les famílies, com és cada família que té fills i que els porta a l'escola sabrà què li costa aquell fill o aquells fills en llibres, 100, 120 euros, 150, 180, cada un d'ells ho sabran, doncs això s'ho estalviaran, serà en forma d'ajut directe a les famílies gràcies a aquesta negociació d'Esquerra Republicana. Com a primer punt, doncs, la gratuïtat de tots els llibres de text per a tots els escolars vilafranquins de totes les escoles de Vilafranca. Com a segon punt, penso molt important, era una actuació important i decidida al centre, de manera que es fes una inversió important, decidida, de manteniment, millora i d'augment de qualitat en el centre, 1 milió d'euros per poder arreglar temes com, per exemple, la il·luminació. Si passegem pel centre de Vilafranca i veiem la il·luminació, veiem que no pertany a aquesta època, per dir-ho d'una manera una mica eufemística. També una de les altres coses que havíem estat molt en contacte amb l'Associació de Veïns de l'Espirall i amb la Unió de Botiguers era el poder fer un aparcament que realment respongués a les necessitats del barri, i aquí s'ha fet molta demagògia, ho haig de dir així, en quant a que si es feien més, menys, en comparació amb altres barris. Penso que hi ha molts barris a hores d'ara que tenen aparcaments. L'Espirall, si ens hi posem, i ho fem bé, si no, no cal posar-s'hi. Era també una de les maneres d'actuar d'Esquerra Republicana i que pensem fer al llarg d'aquests 4 anys, i és que si fem una cosa la farem bé, i si participem d'una cosa ho participem bé, si no, no ens hi posem per fer una cosa a mitges i després acabar arreglant-la, tipus la Rambla, doncs nosaltres no hi estem d'acord. Per tant, allà hi calia una intervenció amb unes places que fos aproximadament de 300 places pel que nosaltres hem calculat i que s'ajusta al que ha calculat també la gent que està allà, com és la Unió de Botiguers i l'Associació de Veïns. Doncs a principis de 2008 es fa una primera fase, que vol dir una plaça, i a principis de 2009 es fa la segona fase, que vol dir la segona plaça amb connexió amb la primera, un aparcament soterrat, que és això, a 2 places, amb 2 fases, però sense aturada d'obres entre una i l'altra. No passaran 4, ni 8, ni 10 anys entre la primera fase i la segona. Serà 2008 una fase, 2009 l'altra fase. A final d'obra, finals de 2009 aproximadament, hi pot haver, doncs hi ha d'haver, un aparcament amb aproximadament 300 places a l'Espirall, que és el que necessita. Per això es fa, perquè és el que es necessita. Després, una altra qüestió que també ens havia preocupat era l'alineació de carrers des de l'any
70 llargs, 80, hi ha plans urbanístics que estableixen que els carrers tenen una alineació. Hi ha algunes cases, tots ho sabran, que sobresurten de la resta en alguns carrers a Vilafranca. Doncs pensem que s'ha d'anar cada any fent alguna inversió, alguna intervenció, de manera que es pugui anar any a any rectificant aquestes situacions, perquè no oblidem alguna d'elles en hores d'ara i després de tants anys produeixen problemes greus de seguretat i podem tenir un accident i no serà el moment que hi hagi un accident en el que aleshores haurem de córrer tots per arreglar aquestes situacions. I com a darrer punt pensem també que era una qüestió d'urgència i de dignitat el reordenar, el d'urbanitzar la zona de Cal Salines. No pot ser que un carrer de Vilafranca, un barri de Vilafranca, avui dia, a 2008, hi anem i no hi hagi ni els carrers asfaltats ni els serveis mínims que qualsevol altre ciutadà de Vilafranca tingui. Per molt que estiguin un minut o 2 minuts amb cotxe de Vilafranca, o que estiguin a la perifèria del terme municipal de Vilafranca. Això no pot ser. Hi ha d'haver uns mínims garantits per qualsevol ciutadà de Vilafranca, que és que tingui el carrer asfaltat, la vorera feta i que si plou l'aigua desaigüi per això, pels desaigües que estiguin fets, i també posar il·luminació. Eren uns mínims, tampoc no estàvem pensant en fer allà grans actuacions urbanístiques ni grans coses, però sí com a mínim que tinguessin aquests serveis que són de primera necessitat ciutadana, per dir-ho així, i per tant això és el que hem fet, una dotació de 150.000 euros per fer aquesta intervenció, amb, a més, l'interès per part d'Esquerra Republicana, així manifestat de l'equip de govern, de confirmar si existeix o no existeix un refugi en un parc que hi ha en aquella zona, o en el que hauria de ser un parc en aquella zona, de manera que si existeix es faci la seva recuperació i pugui ser visitat per tots els ciutadans de Vilafranca. Si em permet, en Pep Calar, parlem del barri de Cal Salines, i és possible que alguns oients o espectadors no el situïn encara a Vilafranca, perquè de fet es tracta d'una zona que és propietat del terme municipal de Vilafranca. I que paguen els seus impostos a Vilafranca. Però està tocada als monjos. Exacte, sí. És això. És 2 o 3 carrers que són terme municipal de Vilafranca, però que estan tocant el nucli urbà dels monjos. I, clar, encara és molt més evident quan els monjos està fent inversions i està amb els seus carrers endreçats, asfaltats, amb vorera, que és que, clar, estem demanant també una cosa que diríem és de sentit comú, no? I citar aquesta actualitat política del moment, que és ja aquesta dissolució del Congrés de Diputats i de la convocatòria d'unes eleccions per al proper 9 de març a nivell general de l'Estat. A més, en Pep Calar és candidat en aquestes eleccions perquè forma part de les llistes d'Esquerra Republicana, no? Sí, així és. Vàrem creure convenient que el Penedès hi tingués una representació destacada. En aquest cas vam pensar que havíem de presentar candidats a les llistes i així ho vam fer, de manera que a hores d'ara hi haurà una persona que, independentment de que no aniré a Madrid, això algú m'ho ha dit, si anava a Madrid, no tinc previst anar a Madrid, però sí que... Home, serien uns resultats excel·lents per Esquerra si vostè anés a Madrid, no? Sí, certament. Jo havia dit que només que entressin tots aquells que estaven davant meu, jo estaria molt content, però no, en principi no es preveu, pel que diuen les enquestes, que jo entri, però sí que és veritat que farem una feina que és la que ens toca, que és la de connexió, diríem, del territori amb els nostres diputats a Madrid. Hi ha coses, malauradament, que no es resolen a Barcelona, ni a la Generalitat ni al Parlament, i que s'han de resoldre a Madrid, i per tant jo ofereixo els meus serveis a qualsevol ciutadà que vulgui adreçar alguna inquietud, alguna proposta, alguna pregunta a Madrid, a qualsevol de les comissions del Parlament de Madrid, que ho pugui fer a través meu, que és pràcticament la feina a la qual em comprometo, ja que previsiblement no seré diputat a Corts. Les enquestes confirmen gairebé que vostè no serà diputat, Gairebé.